Fa temps vaig veure un àngel. Va ser a la riba d'un riu, un dia de pluja cap al tard. Estava salvant un gatet abandonat. Només el vaig poder veure jo. L'àngel de les negres va baixar a la terra per mi. Què fas, Mamimi? Oh! Hola, Takun. Tu no hi has de venir a l'escola. Home, és que... Si tu ja vas a l'institut. No ho diguis, això. Deu ser la nòvia. Segur, però ja és grandeta, no trobeu? Voleu dir que surten junts? Oh! Què et passa? No sembla gaire espavilada. Ostres, tu, trobo que t'hi queda molt bé el cap. Ja n'hi ha prou! No ho miris! Que no ho miris, et dic! Que penosos que són. Estigue't quiet. Fixa-t'hi, no hi surt el cervell. És buit? Que t'ha caigut en algun lloc? Tot plegat és culpa teva. Que et caiguin les coses no és culpa meva, entesos? Mira que n'arribes a ser d'estrany. No sé pas què és més estrany aquí. Doncs no sé què vols que et digui, però que et surti un robot del cap no és gaire normal. I ara a sobre t'ha sortit una altra cosa. Això sí que és estrany, veus? No és normal que em sortís una banya i que la banya es convertís en un robot que ara viu a casa meva com si fos de la família. I tot plegat perquè em vas atropellar amb la moto. Això sí que no, la meva Vespa no té aquests efectes. Encara no has tornat l'uniforme? La gent es deu pensar que ets una infermera de debò. Bon dia a tothom, em dic Haruko Haruhara. Tinc 19 anys i no sóc pas infermera. Treballo d'assistent a casa en Nautakun. Sí, home, 19. No ho digueu a ningú, però en realitat... En realitat, sóc investigadora especial de la fraternitat. Quin nom per una banda de rock. Ui, no és una banda, és un grup d'investigació. Doncs quina investigadora, si ahir fins i tot et va renyar el gat. Tens raó. Això sí que és un problema. No ho trobo just. Per culpa teva, el meu em vas broncar de valent. Escolta, explica'm una cosa. Com és que aquest trasto també fa radiografies? Perquè és un robot de la Medical Mecànica. Ja veig que no ho devies saber, oi? Els construeixen allà. I què hi feia al meu cap? Això és el que haig de descobrir, perquè hi ha una connexió molt misteriosa. Ui! Para, que em fas mal! M'agradaria saber on acaba la veritat i on comencen les mentides. La Mamimi Samejima i la Haruko Haruhara. Al meu voltant hi giren un munt de mentides. M'han tornat a sortir les dues banyes. És una història real que sembla una mentida. Fire Starter! Ves amb compte. Com que no tenim electrodomèstics d'última generació, haig d'aprofitar el robot. On vas? No el treguis al carrer, home! Vinga, va, fica-ho al cotxe. Per què no el puc treure? Què diran els veïns si el veuen? No ho sé. Segurament diran que només el vols fer servir tu. Mira que arribes a ser egoista, nano? No trobes que és una mica estrany tenir un robot a casa? I què que tinguem un robot? Quin mal hi ha? Que estigui en una casa normal i corrent no vol dir res. És una manera de fer servir la tecnologia científica absurda dels robots humanoides. Per què no ens ho hem de permetre? Imagina't que tots els membres de la família N volen un robot. I el fet de formar part de la classe social M els hi permet. Doncs el tenen i ja està. Per què se n'haurien d'avergonyir? També tenim la Initial D, una sèrie molt popular, i també tenim el robot Kenji K. La noia Ada, Kira Naramori i la dona... Ell que va escriure un llibre que es deia Els misteris del Zeba. Si el tenim, ves. Es veu que ahir el robot se'n va anar a fer un tom tot sol. Últimament hi ha hagut molts incendis en aquesta zona. Ahir mateix n'hi va haver un. Tu també deus necessitar descansar una estona? Oi que sí, televisió amb potes? Si ja vas a l'institut, què coi hi fas aquí? És que jugava amb el Takun i el corrent s'ha m'ha endut les sandàlies. Amb qui? Amb el Takun. Vols dir el gatet? Sí, i aquest Takun té molta gana. Et faria res portar-li menjar? Què menja? Xiclet, segur que no. L'han abandonat i tu l'has salvat? Sí. La Mamimi és com una divinitat defensora dels dèbils, com l'àngel de les flames negres, el gran Kangi. M'entens, oi? Vols dir el del joc? No està bé anar calant foc per la ciutat. Doncs a mi m'agrada. T'agraden uns jocs ben estranys. Que vols jugar? Tinc molta feina. Com és que sempre estàs tan ocupat? És que faig moltes coses per molta gent, saps?
Sí, senyoreta. Però de quin any és aquesta moto? Porta unes peces que no havia vist mai. Vols dir que tens cervell, tu? De vegades dubto que siguis racional. Ets com una mona. Mira, noia, has entrat a tota pastilla a l'edifici i ho has arrasat tot. Ja tenim massa problemes, nosaltres. Ahir a la nit mateix hi va haver un incendi molt gran i per acabar-ho d'adobar a una infermera de l'hospital li van robar l'uniforme. Quina gentota més rara corre pel món, Ai! Els adults ja no fan aquestes coses. Quin cony és aquest marrec? El teu germà petit? No, no són parents. A més, jo sóc terrícola. La fàbrica no és un lloc per nens entesos. Aquí la gent hi ve a treballar. Aquí no hi ve a treballar ningú. La porta està sempre tancada, no entra mai ningú de fora. Normalment es fa servir un nen com a fiança per entrar. Us penseu que no sé com va? Vaja, vols dir que aquest nen és la teva fiança? Em farà servir de fiança? Quina barra que tens. Jo no t'he pas demanat que vinguessis. Veig que ja ha parat de ploure. Et recompensaré. Et recompensaré amb una cosa millor que el boca a boca. Què? El meu àngel no ve. És el meu àngel. Ja ho sabia jo, és un àngel de debò. No m'equivocava. És un àngel. Escolta, no vas gaire sovint a la platja, oi? A l'hivern no, fa molt de fred i és perillós. Ai! Ui! Ai! No tens ni idea de conduir! Que sí, és la carretera, que està en mal estat. Ai! Ui! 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 No m'agraden les coses que fan por i a sobre no porto cas. No sé pas per què et preocupes. Si no tens cervell.